Moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres experts. Després de la derrota del Nàstic davant el Barça Atlètic, el Johan Cruyff per 1-0, i prèvia a un partit important, el d'aquest cap de setmana, que serà davant el Calahorra, el penúltim d'aquesta categoria, després d'haver superat ara fa dues jornades el Bilbao Atlètic, i un partit que, recordeu, serà diumenge a les 5 de la tarda entre el Nàstic i el Calahorra, partit que podeu seguir en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona. Farem totes aquestes reflexions amb tot l'equip, com sempre. Primer saludo, com no podria ser una altra manera, en tot cas, com estàs? Bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, bueno. Què, t'has recuperat de Barcelona i això et va agradar? No. No, no t'has recuperat de Barcelona? De... No, no em va agradar. A veure, vam lluitar una miqueta més i no vam xutar porta. Bé, el problema de sempre. I no em val que no tinguem delanters. Doncs això en parlarem, que és una de les claus també. També saludo l'Adrià Tella. Adri, com estàs? Molt bona tarda. Molt bé, bona tarda. I també, com no podia ser d'una altra manera, també a la Bannàstic tenim el nostre company, l'Arnau Monreal del Diari Més. Arnau, què tal, com estàs? Bé, bé, bona tarda aquí. Sí, una setmana més de Dani Vidal. Una setmana més. Doncs això, ja ho hem introduït amb l'Anton, però vaja, derrota 1-0 amb el Barça Atlètic. Tampoc vam veure grans coses del Barça Atlètic, ens va agradar molt l'Estanis, però el gol també és una errada de córner i després l'equip, doncs, és això, amb aquestes baixes també davant. Sí, però sempre és fàcil recordar-nos els que no hi és. Jo crec que hem de jugar amb els que som i els que tenim. I la idea es lluita una miqueta més. Crec que poder fa falta una miqueta més d'ofici, no el que va fer Trilles, que podem donar gràcies que sols un partit, perquè no hauria posat 50, jo. Perquè el que va fer no té nom ni cognom. Però si no xutem a porta, vull dir, centrem pilotes, no remata ningú, però ja no centrar, no. Em quedo que de tres quarts davant es té que xutar més. Es té que xutar més. Jo, sí, perquè diuen que el Vidal, però si no diria que el Raúl Agné. Bueno, de moment estem veient un altre equip, també. Sí, però si tu mires més de la història, com jugava amb Raúl Agné, més o menys, no? Bé, vaja, això... Perdó, així ho veig jo, eh? Això, no tinc la bola, jo em refereixo amb equips. Vam xutar tres vegades a porta l'altre dia. Sí que veus més mobilitat, més munt, però possessió el 80%, i l'altre que en té el 20 ens fa dos gols. I quantes vegades arriba de porta? Dos, i en altres cap. Perfecte. Adri, tu com vas veure el partit? Jo entenc que hi ha molta gent que ha fet lectures relativament positives dins de la derrota, imatge diferent, més lluita de l'equip respecte als anteriors amb Iñaki quan es perdia. Jo no diré que estic preocupat, però sí que la imatge, i entenc que a Dani no li queda altra que confiar en això. De fet, avui n'ha parlat respecte a això, que hem assegurat que ell creu que amb aquesta imatge, amb la que dona l'equip en aquests dos partits, l'equip se salvarà sense problemes. I no parlo d'això, sinó que a mi la imatge crec que ja passa un segon pla. La situació en la que va arribar el Nàstic fa dues jornades, abans que arribes Dani Vidal, que sembla que sigui molt lluny i estem al costat d'això. I precisament per això a mi sí que em genera una mica de preocupació el fet de que l'equip acabés perdent. Perquè va perdre d'una manera que no és inhabitual. Enguany ho hem vist, el Nàstic ha perdut diversos partits per errors puntuals i també a pilota parada. És una cosa que ha passat amb Raúl Agné de manera constant durant la temporada, que repeteixo que és una cosa que per mi va més enllà de l'entrenador. No és un tema de qui hi hagi a la banqueta, això és un tema d'activació dels jugadors, de concentració, i no falla només Eric aquell dia, sinó que han fallat molts jugadors que en altres moments han demostrat dominar-ho. Per tant, a mi això em preocupa que continuï passant. I em preocupa perquè per mi es genera una situació aquest cap de setmana que sí que és més delicada del que realment sembla. El Nàstic té un partit aquest cap de setmana que per mi és un partit que genera situacions molt diferents del que es va viure contra la Real, perquè contra la Real jugues contra un equip de dalt, venies del no-res, i ara vens, per mi, en un context de pressió absoluta de guanyar aquest partit. No per la pressió que et posin els equips de baix, perquè la realitat és que continuem perdent. La setmana passada el Nàstic va perdre i continua 4 punts del descens. Però perquè és un partit que des de fora dona la sensació de que l'has de guanyar sí o sí, perquè ets millor que el rival. I aquest és un context on jo vull veure el Nàstic. Tu, Arnau, com vas veure el Nàstic, l'equip a Barcelona, al Barça Atlètic? A veure, sí que s'ha de fer aquesta lectura positiva, en tant que jo tinc molt present el partit que va passar a Numància. Vaig veure quan van fer gol a Numància i què va passar després. Llavors, el canvi de quan va fer gol el Barça és contundent. Però és una realitat que a aquestes altures de competició necessita alguna cosa més, perquè bueno, si tenen en compte que hem de, no sé, que lluitar, sinó per evitar més el descens,
aquestes millores han d'arribar en el sentit dels resultats. I està molt bé que arribin molt a l'àrea i tinguin aquestes centres laterals, però potser amb el Barça Atlètic, sense ningú que et casi la pelota, hauràs de buscar una altra manera d'atacar, no? Una altra manera de buscar la porteria. Mm-hmm. Doncs sí, amb aquesta derrota, pilota aturada, us preocupa amb aquestes concessions? Perquè ara parlava l'Adri i és que són molts gols els que ha aconseguit el Nàstic aquesta temporada. Bueno, de fet, és que el Nàstic també és el que més encaixa, només per sota del Bilbao Atlètic, però sobretot per aquest anàlisi una mica més enllà dels números, sinó aquest anàlisi de com arriben els gols, que ja no només són concessions defensives, sinó molts cops són concessions gairebé puerils. Sí, però això ho tenim que veure, això es treballa. Vull dir, si jo tinc que marcar tu i arriba un moment que et perdo la marca, tu remataràs sol. Vull dir, és que són faves comptades. Si tenim que xutar, si tenim un porter que dieu que és molt bo sota els pals, que juga lesionat, el que tenim vol tenim a la banqueta... L'altre dia va jugar Dani, Me deixes acabar, no estem parlant de l'altre dia. M'enteneu? Vull dir, no, a veure, jo crec que fa falta més activació. Si jo tinc que marcar tu, mossegant el coll i el que faci falta. És que et fan una paret, ara es diu paret, abans era un bloqueig. No sé, és més igual. Però no podem despistar, no podem rematar un paio sol al segon pal. I dintre l'àrea petita, vull dir, no ho sento. A mi et fan un gol per l'escaire, dius, vale, que el futbol es funciona per errades, que els gols venen d'errades, d'en vinguin. Algú l'ha perdut, però dius, et fan un gol per l'escaire ben jugada, doncs et tens que felicitar-la i punt. Però nosaltres vam fer alguna cosa? No. A més, tenim el Trilles que es va autoexpulsar sol. A més, que ara que teníem un mig de la defensa semblava que havíem recuperat la fluidesa, la seguretat, va aquest i si perd els papers va matar-ho. Vull dir, jo l'hauria fotut amb una patera. Vull dir. No, falta professionalitat. A mi, mira, aquest jugador li fa l'entrada mateixa, entrant per la banda que es quedava sol, i ho pots entendre. Però al mig, on pensava? Més enllà de l'expulsió de Trilles, també, evidentment, se n'ha parlat molt, el que també explicava l'Anton de les ocasions, sobretot aquestes baixes sensibles de Lupo i Guillermo, però això en tant que afecta l'equip, Adri, de no tenir Lupo i Guillermo dalt? Jo ho vaig dir abans del partit, crec que molt, perquè crec que ara mateix, a dia d'avui, és que jo, sincerament, no esperava més l'altre dia. No esperava més ofensivament de l'equip, ni en termes generals, perquè segueixo dient que crec que fora de casa és una categoria molt complicada, que pensant que començaràs a sumar amb regularitat fora de casa és gairebé utòpic, perquè ho fa pràcticament ningú. Ho ha aconseguit l'Eldenc i pocs equips més en aquest grup. A partir d'aquí, crec que el Nàstic està en una situació de joc que no tenir referents pel joc directe i quan el rival et permet tenir la pilota, que va passar l'altre dia, referents a nivell d'acumulatge en l'àrea, és un problema molt greu, perquè no tens recursos per fer altres coses. No tens recursos ni tens jugadors amb confiança per fer altres coses. Per tant, és un problema molt greu. Però jo repeteixo, jo no tenia expectatives especialment altres l'altre dia en quant al partit del Nàstic. Crec que va fer un partit on jo l'esperava, que és que complís a nivell d'intensitat, d'actitud, de no deixar-se anar en cap moment. Però si fas aquest partit, que crec que és la idea que tenia Dani, a part de que va jugar un partit similar al de la temporada passada perquè li va funcionar, tirant la pressió alta, ofegant el Barça bé, que la primera part no va sortir bé ni una sola vegada, tot això va funcionar, et falten després referents a dalt, però clar, acabes perdent el partit en una cosa en la que no hauries de fallar i l'any passat no fallaves, que és en les concessions que ara sí que dones. I l'any passat aquest partit potser l'hauries guanyat tu en una àrea i enguany el perds. Mm-hmm. Sobretot en les pilotes aturades també, que el Nàstic l'any passat era molt fort. Arnau, en aquesta tessitura, com ha de plantejar Dani Vidal també el partit, quan ha dit també en sala de premsa que Lupo i Guillermo estan, però estan també per gestionar-los una mica per aquestes molèsties? Sí, tampoc s'ha d'oblidar la baixa de Pablo, que també crec que és molt important, perquè jo crec que Pablo ha sigut durant bastant de temps el millor jugador, jo crec, que ha tingut el Nàstic. I, bueno, de cara a aquest cap de setmana, el dubte ja és que el Nàstic, en contra de contra el Barça i contra el Real Sociedad B, ha de tenir un plantejament diferent, perquè el Calahorra no sortirà a jugar, el Calahorra sortirà a fer la seva feina, i ja hem vist aquella temporada en moments en què el Nàstic havia de proposar i li costava. Moments com la Sociedad Deportiva Logroñés, que potser Camiña, que l'11 no és una bona referència, però l'equip arribava a l'àrea, no acabava de fer-se generar perill, i això és el que m'intriga, no? Està molt bé la millora que tingui l'equip en aquests dos partits,
però ara cal fer un pas més aquest cap de setmana. Mm-hmm. Recordo sobretot el dia de Calahorra, no sé si ho recordeu, aquell empat a zero, en el que gairebé no es va xutar a porta ni uns ni altres. És a dir, també va ser un partit d'aquells, evidentment també el camp, sí. Però no només és una excusa, sinó vull dir, també va ser un partit d'aquells que no són tampoc tan agradables de veure ni podies fer un joc vistós. Ara, tenint el partit a casa, pots fer un joc una mica amistós o almenys és el que vol. Aquí és on vull veure el míster, aquí és on el vull veure. Perquè fins ara han vingut equips que jugaven a futbol i et deixaven jugar. Aquest, el Carrón, no en dutxis a jugar. Ells vindran a marcar i a fer el seu partit. Si en tenim una, aquí, el que té que proposar és el Nàstic, eh? Perquè si el Nàstic no va a proposar i esperar-la, i això ho veurem quan comenci el partit, et dono la pilota o me la quedo jo. Jo crec que el Nàstic té que anar a tindre la pilota, posició i aparells. Si els hi donem aquests equips correosos, lluitadors, tot, que sols tenen aquesta arma, perquè el Nàstic penso que hi ha qualitat suficient per jugar, guanyar i sense despentinars. Però cuidado, eh? Perquè aquí va vindre la Real B, vam guanyar molt bé, però van vindre a jugar. El Barcelona Atlètic jugaven més. Per cert, van repartir lo no imaginava el Barcelona Atlètic. A veure, espero un Nàstic trobar un equip que... I a mi no em val això, que falta aquest, falta l'altre. Tothom és necessari, però no hi ha ningú imprescindible. Eh? Aquí, què passa? Que quan no ve el Joan no podem jugar? No, no, juguem igual o millor. Perquè és molt fàcil dir, és que en falta aquest, falta l'altre. Llavors, quina planificació tenim? Teòricament, tenim una plantilla de 22. Teòricament, cada posició està doblada. A veure, tothom és necessari, però no hi ha ningú imprescindible, eh? I tenim que tenir un esquema, tenim que saber què és el que volem fer i tenim que anar a guanyar. Diumenge tenim que anar a guanyar. I al minut 5 et diré, pots fer-me aquesta pregunta, et diré com han sortit, aguantar o no aguantar. Tenim que tindre la pilota i anar per ells, el primer tir, ja, abans de començar. Però si això no busquem a guanyar, patir, perquè quan passin més minuts l'aficionat es posem nerviosos, hi ha tensions, hi ha precipitacions, ja veurem. I això que ens falta aquest o l'altre, escolta, repeteixo, qui no hi és no està comptat. No, no, perquè si no et carregues a tota la plantilla, que és tenim 11 i els altres no. No, tota la plantilla no, Anton, però tu dius, les posicions estan doblades, si se't lesionen els dos d'una mateixa posició, doncs, a veure, evidentment jugarà un altre, però és un problema. Tinc un equip bé que ho fa molt bé. Sí. Claro. Tinc un equip bé que fa molt bé. Jo volia preguntar també en qüestió amb el Calahorra de com planteja el partit i sobretot si apostaries sobretot en aquest joc més de bandes, obrir bandes o que vagin més per dins. Jo, a mi m'importa ben poc com jugui el Nàstic, ho dic molt sincerament i ho he repetit 50.000 vegades. A mi m'és igual que el Nàstic tingui la pilota o no, m'és igual que... La idea d'anar a guanyar crec que és independent a tenir la pilota i crec que s'ha vist en moltes ocasions aquí i des de fa ben poc, crec. Però a partir d'aquí crec que serà una situació que si el Nàstic no s'avança aviat, la pilota li... I no és que la tindrà, és que li donarà el Calahorra. Perquè no la vol per res. És un equip que, especialment des dels fitxatges del mercat d'hivern, des de la recuperació del seu delantercentre, que a més està fent una gran temporada, és un equip que contraataca bé, que porta les transicions, a diferència del que feia fins a mitja temporada, que era un equip per mi el més pobre de la categoria. I ho continua sent, eh? Jo ho repeteixo, per mi és l'equip amb més mancances i el que té més poc nivell ofensiu, ho continua sent, però és un equip que competeix. I a partir de competir, si li surt una situació de partit, que n'hi ha moltes, i t'aconsegueixen fer un gol, doncs et pot posar problemes. I serà el partit que vindrà a jugar al Calahorra. Per tant, el Nàstic ha de vigilar a cometre errors, i crec que Dani ho té molt clar, a permetre'ls-hi poques transicions, i a partir d'aquí a fer-los-hi mal en coses que segurament et costaran, que serà manejar la pilota, ser protagonista. En aquesta situació jo crec que al Nàstic li costarà, més enllà de tirar centrades des de zones que segurament no li tocarien, hi haurà moments de precipitació, però és algo normal per la situació dels dos equips. És el Nàstic el que ha de guanyar el partit, és el Nàstic el que juga a casa, és el Nàstic el que té més urgències, el que té més necessitats, i a partir d'aquí crec que el partit anirà per aquí. Si el Nàstic aconsegueix avançar-se, potser canviarà el guió, però si no, tinc molt clar que serà un partit difícil de mastegar. Tant de bo m'equivoqui, ens avancem aviat i el partit sigui obert, però crec que serà més a prop de l'altre. Mm-hmm. Arnau, també és un partit important pel que dèiem, sobretot perquè tampoc, només són 4 punts els que ens separen del descens, ja no mirem, evidentment, aquestes places capdavanteres, i és un partit important per allunyar un rival de la part baixa de la categoria. Són aquests partits que no pots fallar. Jugues a casa contra un equip de la part baixa, no pots fallar de cap manera. I aquest tipus de partit... Jo me'n recordo l'any passat contra el Costa Brava, contra l'Atlético Sanluqueño.
equips que venien al mateix perfil i el Nàstic va acabar punxant per bueno, perquè tenen xampa en una pilota aturada com va passar amb el Costa Rebol o tal, i el partit se posa complicat, perquè és el que diu, ells necessiten ben poc per fer el que volen, que és puntuar. Si volen tancar 0-0, poden 0-0, si van 1-1, 1-1, i si et guanyen, i el Nàstic potser amb el pas dels minuts, segons com vagi el partit, li pot créixer aquesta ansietat potser de no veure que no aconsegueix foradar la defensa del Calahorra. Però bueno, ja veurem de ben com vagi el partit, però jo sí que veig aquest punt de partit trampa. Es té que picar molta pedra. Vull dir, és un partit de picar pedra. No podem sortir aquí a tocar, a jugar, bé... No. 5 minuts primers tenim que tenir la pilota i 2 tirs a porta. Ja ho veurem. Si ens marquen o passen minuts, patirem. I que diguem això vol dir que tenim una confiança enorme amb l'equip, eh? No, és que això mateix dic que... No, la realitat és aquesta, eh? De no guanyar el Calahorra ens hauríem de preocupar, hi haurien fantasmes en aquest sentit. Jo he dit que sí que tinc confiança. Jo la imatge... Crec que la imatge contra la Real, a mi el Nàstic és només un dia, i és cert, però em va recordar el Nàstic de Raúl Agné, sí. I per tant jo en el Nàstic de Raúl Agné a casa hi tenia confiança absoluta. Jo, un partit del nou estadi del Nàstic de Raúl Agné, pensava sempre, independentment del rival de la situació, que el Nàstic guanyaria, perquè els números ho demostraven així. És la realitat. Per tant, ara mateix, després d'haver el primer partit i únic de Dani a casa, penso que el Nàstic guanyarà diumenge. I crec que és la clau per salvar-se. Ho torno a dir, a mi els partits de fora de casa, doncs evidentment et poden donar molt, però és que crec que no salvaràs la categoria fora de casa, l'has de salvar a casa i més veient els partits que té el Nàstic a casa. Si guanyes els partits de casa et salvaràs i sense patir, però no ens encallem a casa perquè llavors sí que tindrem un problema. Doncs aquest partit, Nàstic Calahorra, serà diumenge a les 5 de tarda en directe per Ràdio Ciutat. Doncs nois, abans d'acabar, un pronòstic per aquest partit. No val 1-0, Anton? Bueno, va, 2-1, va. 2-1, m'agrada més. I volia un 2-0, però... Costa. Adri, un resultat? 2-0. 2-0, mira, doncs té més confiança a l'Adri, Anton? Sí, no, ojalà, eh? Arnau, un resultat? 2-0, però compta amb l'1-1, Compta que això em fa patir. Això fa ballar. Doncs nosaltres, que ens escoltem diumenge a les 5 de la tarda, aquest Nàstic Calahorra. Gràcies a l'Anton, gràcies a l'Adri, també gràcies a l'Arnau. Gràcies.